Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel. Je n'en veux pas, donnez-moi une limousine. J'en ferai quoi? La tradició dels estudis catalans a París, a la Sorbona, és llarga. Cal remarcar que pel prestigi de la Universitat de la Sorbona en els anys 30 les iniciatives de Cambó ja pretenien difondre la cultura catalana a partir d'una ciutat com París, que és un centre de divulgació internacional, i sobretot pel que fa a l'ensenyament de la llengua, només d'una vegada el Centre d'Estudis Catalans de la Sorbona va celebrar poc temps el seu 30è aniversari. Totes aquestes associacions estan en contacte amb l'Institut Ramon Llull directament, perquè s'hi fa una ajuda anual per part de l'Institut per l'organització de les seves activitats. Les circumstàncies actuals fan que tot sigui més difícil. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas, je suis comme ça. L'Institut té a França convenis amb 14 universitats, n'hi ha 6 altres que ofereixen estudis catalans sense conveni amb nosaltres, perquè tenim un contacte freqüent. Això fa més o menys un quart de les universitats públiques franceses, i l'oficina, en col·laboració i coordinadament amb l'àrea de llengua a Barcelona, el que fem és gestionar els convenis amb les diferents universitats, amb tot el que això comporta al llarg de l'any. Doncs el que fem és estar en contacte amb la realitat de les editorials franceses i dels festivals de literatura per intentar fer conèixer els escriptors en llengua catalana. Després hi ha un treball fet en coordinació amb l'àrea a Barcelona, per exemple, una presència al Saló del Llibre de París, amb unes missions de contacte amb els editors, per mantenir-los informats de les novetats i després les subvencions per a la traducció de literatura catalana cap a altres llengües, o també per la participació d'escriptors catalans en festivals literaris dels que es fan al llarg del país. Hi ha un seguiment dels pols de creació o dels festivals més importants que són sensibilitzats a partir d'una acció de contacte de l'oficina, o al revés, ja coneixen una mica la cultura catalana i s'adrecen a l'oficina per demanar una col·laboració de l'institut. El que està molt clar és que amb una oficina unipersonal no estem parlant de llocs de programació oberts al públic, de vitrines públiques, sinó d'oficines de relació amb les estructures que existeixen al país i que tenen un interès en la cultura catalana.